Hola noies, benvingudes. Avui us explicaré com teixir una copa de biquini amb aquests dos fils. Jo he utilitzat el Summer Comfort, que té aquesta textura que veieu com de cordó. És bastant elàstic i et permet fer teixits d'estiu, banyar-te a la platja, i la veritat que és que jo l'he provat i és bastant resistent. Així que jo faré la part principal amb aquest color més verdet i un contorn amb el color lila per no liar-nos. Abans de tot de començar, el que faràs serà medir-te si això és el teu pit, sí? Et mediràs la distància des de la base del teu pit fins al teu mugró. Vale? En el meu cas són uns 7 centímetres, llavors aquests centímetres són les cadenetes que faràs a l'inici. Per teixir aquesta peça necessitaràs un ganxet. Jo he utilitzat un de 3 mil·límetres, us ho recomano perquè no quedin foradets i llavors faci les mínimes transparències possibles, un o dos marcadors i unes tisores. Sí? Després farem servir també una hojalanera que ens servirà per amagar tots els fils. Llavors, per començar, agafes el teu ganxet i fas un nudo corredizo, que és el que fem servir per començar la majoria dels nostres teixits. Sí? Llavors, l'ajustem i des d'aquí comencem a teixir les cadenetes corresponents als nostres centímetres. En el meu cas són unes 15 que correspondrien a una talla S. N'he afegit un parell més, 16 i 7, i ara sí, comencem amb el nostre teixit. Llavors, jo us recomano que en lloc de cadenetes de pujada fem un punt que és el falso punto alto, que serveix per fer que les nostres cantonades quedin més rectes. Sí? Llavors, vaig a comptar les meves cadenetes una altra vegada. Si comencem per aquí, cada traneta és una cadeneta, sí? Llavors tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, perquè n'he afegit una de pujada. Llavors, per començar, jo us recomano que no feu una cadeneta de pujada, sinó que feu un falso punto alto que us servirà per fer cantonades molt més rectes. Sí? Llavors aquí fem un punt baix a la segona cadeneta des del nostre ganxet, un, i a l'hebre de l'esquerra d'aquesta V baixa, en aquesta d'aquí, una altra. Sí? I això comptaria com el nostre primer punt alt. Llavors, en aquesta segona espiga que hem fet ara, hi hauríem de col·locar el que seria el nostre marcador travessant la V baixa de dalt. Sí? Per aquí. No sé si es veu bé. Veieu? L'he posat en aquesta segona V baixa, aquest segon punt baix. Llavors, ara seguim fent un punt alt a tota la cadeneta. Recordo el punt alt. Agafes, entres per la cadeneta i treus. I tornes a treure. Sí? Agafes, entres, treus, passes dos i passes dos. I així fins a arribar al final de la nostra cadeneta. Sí? Us ha de quedar una cosa semblant a aquesta. He fet el punt a la penúltima cadeneta del meu teixit i en aquesta última el que faré serà fer-ne 5 d'aquests.
sí? En aquest forat d'aquí. I llavors aniré cap a l'altra banda. Llavors agafo, trec, agafo, passo 2, i aquí en tinc un, de fet, sí? N'he de fer 4 més. Veieu que a mesura que els vaig fent vaig com girant el teixit, perquè això és el que em farà la curvatura del biquini. Llavors aquí fem 3, tinc 3 en el mateix forat, ara en fem 4, sí? I en fem un altre que serà el número 5. I aquest serà el centre del meu teixit. Llavors, si no has fet mai una d'aquestes, et recomano que et col·loquis un altre marcador en el tercer punt, l'anem a buscar. 1, 2, 3. Doncs en aquest tercer, que és on faré el següent augment, me'l marco, sí? I així ja sé quin és el meu centre. Llavors, ara per seguir, segueixo fent el mateix, però per l'altra banda de la cadeneta busco, serà com si fos un mirall, busco el següent. Aquest és on he fet el 5, doncs em tocaria entrar en aquesta torre d'aquí. I aquí faig 1, i vaig fent el mateix fins a arribar a l'inici de la meva cadeneta. Aquesta és la meva primera volta, sí? Si us hi fixeu, tenim el mateix número de punts a una banda i a l'altra. Per seguir, girem el teixit cap a la nostra esquerra, sempre de manera que ens quedi el nostre fil darrere, i en aquest últim punt, l'última V baixa que trobo, faig un punt baix i el mateix que hem dit abans, en aquesta hebra d'aquí a l'esquerra, un altre punt baix. Llavors, aquest punt és el que em marco perquè serà on he de fer el meu últim, perquè si no és molt típic quan fem copes de biquini perdre'ns i anar perdent punts pel camí. Això m'ho marco i aquí segueixo teixint punts alts fins a arribar en aquest marcador, sí? Llavors, recordem, punt alt, agafo, entro travessant aquesta V baixa, agafo, passo 2 i agafo, passo 2, sí? I llavors anem fent el mateix tota l'estona fins a arribar aquí al final. Un cop arribo en aquest marcador, el retiro amb molt de cuidado i en aquest punt on el teníem col·locat, que és el meu següent, farem 5 punts alts. 1, 2, 3, 4 i 5, sí? I ara torno a recuperar el meu marcador i el col·loco en el 5, 4, 3. Aquest punt
és el meu centre i és on tota l'estona aniré fent aquests augments que permeten que la meva copa es vagi fent més gran, vagi guanyant alçada, sí? I llavors ara seguim igual. Llavors el procés, noies, realment és tota l'estona el mateix. És pujar amb els 2 punts baixos, arribar al marcador, o sigui, fer punts alts, arribar al marcador, fer 5 punts alts en el mateix i fer la volta i torno a girar. Sí? Llavors farem una altra volta més i les següents ja us deixo soles. Per anar mirant la mida, simplement m'ho provo. Sí? M'ho vaig emprovant fins que em cobreixi el que a mi m'agradi, perquè hi ha gent que els biquinis li agraden més grans i gent que li agraden més petits. Vale? Llavors arribarem aquí al final. I on tinc l'osito, sí? Aquesta ve baixa és on faig el meu últim punt alt. Veieu que anem fent així, anem fent banda i banda. Fem aquesta última volta juntes, que és el mateix. Faig un punt baix en aquest últim, faig aquest punt baix que me'l marco. Aquests ositos els teniu disponibles en un link que tinc a la web d'Amazon i allà hi ha uns packs boníssims. No hi ha només aquests, n'hi ha moltíssims més, però mireu quina monada. Després us deixaré l'enllaç a la descripció i aquest ganxet també el teniu en l'enllaç d'Amazon. Aquí seguim fent els punts alts com hem dit fins que arribem a la punxa. Vale? Llavors ara després sí que ja jo seguiré i ens trobem en el contorn. Seguim fent punts alts. És tricky, teixir. És tricky teixir amb un ganxet de 3,5, jo ja estic molt acostumada. Us recomano que si heu de fer sessions molt llargues de ganxet us compreu la sèrie de tulips. Bueno, jo en tinc 3, jo tinc el 3, el 4 i el 5, que són els que faig servir més. Però si sou crocheteres empedernides i us fan mal les mans com a mi, us ho recomano moltíssim. Molt bé, llavors tenim aquesta perfeta. Veieu que aquí es van veient clarament les voltes. 1, 2, 3. Aquesta diferència és perquè aquestes dues estan del dret i aquesta del mig està del revés. Per això hi ha aquests voltitos, sí? Així podem diferenciar si és la cara A o la cara B. Ve del meu teixit. Jo normalment el que faig és posar aquesta cap a davant i aquí on hi ha el fil, que després l'amagarem, cap a dins, sí? Llavors, he arribat aquí. Faig el mateix una altra vegada, és que no té més secret, de veritat. Trec el marcador, faig els meus 5 punts alts, 1, 3, 4, 5, veieu que queda aquesta punxa. Me'l torno a col·locar. Realment, el de col·locar el marcador és si us costa identificar-ho. Si ja ho domineu, no cal. L'únic que jo us ho recomano, per si és el primer biquini que feu, que no us perdeu. Vale? I llavors ara seguirem cap aquí. Seguim fent punts alts fins a arribar aquí al final, sí? Veieu que és que, de veritat, noies, sembla complicat, però un cop en fas un ja és que els domines.
Molt bé, llavors aquí fem el nostre penúltim i on tenim la fruiteta, el mateix. Retiro marcador i faig el meu últim punt. Llavors, noies, seguiu fent el mateix fins que tingueu la mida, veieu que va creixent, fins que tingueu la mida que vulgueu i ens trobem per fer el contorn amb aquest color lila. Vale? Noies, així és com està la meva copa. Al cap d'unes voltes veieu que encara li queda, però veieu com va creixent d'aquí baix i també d'aquí al mig. Vale? Jo ara mateix porto una, 2, 3, 4, 5 voltes. Jo normalment em faig unes 8-9 sent una S, però això ja us dic que depèn de cadascuna. Llavors ara seguiré fent-les també a velocitat ràpida i ens trobem per fer el contorn. Vale, noies, així és com va quedant. Veieu que ara ja té com més forma de biquini. Jo en aquest moment me l'emprovaria i miraria la meva talla a veure si em va bé. El contorn que li faré tindrà una mica de volum. Ho dic perquè tingueu en compte que aquí hi haurà 1 o 2 centímetres més. Per si no us cobreix del tot, aquesta part sí que us la cobrirà. Vale? Jo ara me'l vaig emprovar i a veure si segueixo o ja fem el contorn. Noies, he decidit que faré el contorn perquè ja tinc el top de la meva mida. Llavors, en aquest moment el que faig és desfer aquest últim bucle, aquest últim punt, i aquí faig un punt alt, però en lloc de tancar-lo amb aquest color, vaig a buscar l'inici de l'altre, del que faré servir, i l'agafo i l'estiro cap aquí. Sí? Llavors ara ja tinc el canvi de color fet. L'altre fil verd el que puc fer és agafar i amb les tiroretes racar. Sí? El tallo. Llavors el que faré ara serà fer un contorn que m'agradi i que quedi més net. Vale? Llavors el que faré serà, primer faig una cadeneta de pujada i giro el meu teixit com hem estat fent tota l'estona cap a l'esquerra. Llavors, en aquest primer punt faig un punt baix i faig tota una sèrie de punts baixos. Si no saps quin és el punt baix, entro, agafo i passo per aquests dos. Entro, agafo i passo per aquests dos. Sí, faig tot un contorn de punt baix en aquest. Llavors em queda això tan maco. És que a mi m'encanta aquesta combinació de colors. O sigui, l'estiu morena, increïble. El fil crec que ja us ho he dit al principi del vídeo, ja us ho he dit al principi del vídeo.
és el Summer Comfort de Katia. També hi ha una marca que us la deixaré a la descripció perquè ara mateix no me'n recordo com es diu, però no sé si el preu és una mica més econòmic, però bueno, jo aquest, de veritat, noies, que estic super encantada. M'agrada moltíssim aquest fil. Veieu? Vaig fent el contorn fins que arribo en el punt central, que en aquest cas no me l'he marcat, però bueno, és aquest, 1, 2, 3, vale? Llavors, en el tercer, el que faré, com que els punts baixos queden més atapeïts, faré un punt, una cadeneta a l'aire i un altre punt, sí? I aquest serà el meu augment central. Veieu que em fa aquesta punxeta i seguim fent punts baixos fins a arribar al final de la volta. Se m'està liant una mica el fil, bueno, no passa res. Seguim fent punts baixos fins a arribar aquí al final d'aquesta volta. Disculpeu que és que em desplaço una mica sense voler-ho. Sí, anem fent així, punt baix, punt baix. Disculpeu que se m'havia enredat el fil. Ara seguim amb el punt baix tota l'estona fins a arribar aquí en l'últim punt, que ja hem dit que és el falso alto aquest que ens hem inventat. És aquest d'aquí, sí, no tinc marcador, però es veu. I en aquest punt faig un últim punt baix, llavors això de moment m'està quedant, aquest seria el dret, m'està quedant tal que sí. Llavors, si li vull afegir un detallet, jo normalment el que faig és un punt de rejilla. Llavors, sense cadeneta de pujada, faig en aquest últim punt que he fet un altre punt baix i un altre en aquesta hebra d'esquerra, un altre punt baix. I ara faig cadeneta a l'aire, me'n salto un i en el següent punt alt, sí? I tota l'estona així, cadeneta a l'aire, me'n salto un, punt alt. Cadeneta a l'aire, me'n salto un i així fins a arribar al centre, sí? Punt alt, cadeneta, punt alt al cap de dos, cadeneta, punt alt al cap de dos, cadeneta, cap de dos, cadeneta, bla bla bla, tot el rato així fins que arribem al centre del nostre teixit, vale? Llavors ara he arribat al meu centre, que seria fer... Veieu que aquí tinc aquí la cadeneta, que és on he d'anar. Faig el punt alt i aquí sí que faré cadeneta en el mateix lloc. Punt alt, en el mateix lloc, cadeneta i un altre punt alt. Sí? Llavors, seguim igual. Cadeneta, me'n salto un i punt alt. Cadeneta, me'n salto un, punt alt. Cadeneta, me'n salto un i així un altre cop fins que arribem al final de al final no, a l'inici de la volta anterior. Vaig fent aquest contorn, ara us ensenyaré com queda. Sé que estic anant molt ràpid, però bueno, si ho necessites pots tirar enrere. I amb això, noies, tindríem la primera copa. Em fa molt feliç. Si aquesta és la teva primera copa de ganxet, mireu que mono queda això. Que moderno, que bonito. Seguim. I en principi m'hauria de quadrar. Si no em quadra, vol dir que m'ha passat alguna cosa. Veieu? Jo aquí faig cadeneta i l'últim punt alt, aquí em quadra, em salto un, i aquest és l'últim punt baix, perdó, em quadra.
sí? Llavors, aquesta és la meva primera copa i ara, per tallar, el que faré serà faig una cadeneta a l'aire, estiro el fil i això ho tallo perquè després deixo una mica de distància perquè després ho haurem d'amagar i estiro d'aquest fil i aquí tenim la nostra primera copa. Llavors, com seguirem? Ara el que farem serà fer-ne una altra com aquesta i després farem la cinta, vale? Vale, noies, un cop hem acabat les dues copes, costa una mica posar-les planes per la forma aquesta que li hem donat com de sostén. Vale? Llavors, el que farem ara serà agafar una agulla i abans de seguir amagar tots aquests fils que em surten per aquí perquè no hi hagi lius. Vale? Llavors us ensenyaré el primer i els altres els podeu fer vosaltres soles. Simplement agafem, enhebrem el fil i el que farem serà anar-lo passant una mica a criteri per on pugueu. Vale? Jo, per exemple, el passo per aquí i vaig fent com una mica de caminet que no es vegi per davant, però simplement, ja us dic, l'aneu passant una mica per on aneu trobant. Intenteu no travessar el fil com jo. Llavors, l'anem passant per aquí, ara pujar una mica, sí? Llavors això ho aneu fent sempre per la part de darrere i al final jo el que faig, quan ja ho he passat diverses vegades, és com fer una miqueta de noset i aquí estiro i això ja ho puc tallar perquè ja queda amagat, sí? Llavors això, veieu que queda amagadet, això ho tallem arran i d'aquí ja no es mou, això com que serà la part interna doncs no passa res. Llavors amb els altres feu exactament el mateix, intentant passar per diferents bandes, vale? Ens trobem ara quan haguem amagat els fils. Vale, noies, com veieu ja hem acabat les dues copes, estan els fils amagadets per dins, llavors ara el que farem serà fer la cinta del voltant. Jo escollo sempre fer-la amb dos fils, vale? En aquest cas barrejaré els dos colors que he anat fent servir al llarg de tot el procés i us ensenyaré com ho faig. Per començar, podeu ajuntar les dues puntes, que us quedin més o menys a la mateixa alçada i feu un nus com si anéssiu a començar el vostre teixit. Vale? Llavors, heu de decidir, realment quedarà igual, però heu de decidir quin deixeu a baix i quin deixeu a dalt i llavors amb el de baix el que feu és rodejar el ganxet cap amunt, agafar l'altre i passar pels dos. Rodegem el ganxet cap a davant i passar pels dos, sí? I això es diu crochet I-cord, és una manera de fer molt ràpida, de fer tirants, cordes, ases per bolsos, depèn del fil, no us ho recomano molt perquè com que queda elàstic, doncs potser se us dona, vale? Però us queda aquesta traneta, realment és com un punt baix però al revés, que vas construint a poc a poquet, sí? Llavors us queda aquesta cadeneta de dos colors. Llavors, ara acceleraré el vídeo i ens trobem després per unir les copes a aquesta corda, aquesta serà la de l'esquena, i per fer els dos tirants que sortiran des de les copes. Noies, ja he acabat la meva cinta, llavors ara el que farem serà, igual que quan hem acabat, fer una cadeneta, una altra i estirar tots aquests fils
I amb les tisores farem un petit tall aquí amb els dos alhora perquè ens quedin a la mateixa alçada i estirem els que ens venen des del cabdell. Llavors això és la nostra cinta. Llavors ara el que farem serà unir aquestes copes en aquesta cinta. Per fer-ho les posarem les dues del revés, és a dir, amb el cul, diguéssim, amb la part de baix mirant cap allà i assegurant-nos que estiguin del dret. Hem de mirar el punt del centre, aquest és el meu dret, per tant ho posaré així. Llavors, aquí podeu decidir una mica de quin color voleu fer. Jo ho faré amb el lila perquè m'agrada més, però també ho podeu fer amb l'altre, vale? És totalment indiferent. Llavors, agafem l'inici del fil lila i unim en aquest punt d'aquí, a la cantonada. Fem com si haguéssim una cadeneta per dintre i l'unim fent una cadeneta a l'aire. Llavors, què passa? Agafaré aquest cordó i llavors teixiré al voltant. Vale? Per fer-ho, introdueixo el ganxet on he unit el fil i simplement vaig fent punts baixos. A veure si puc. Vaig fent punts baixos al voltant d'aquest cordó, de manera que el cordó em quedi aquí dintre. Vaig fent una mica, o sigui, ja us dic, és una mica, no sé si ho esteu veient bé, perdoneu, és una mica a lo loco, però d'aquesta manera ja no he de passar cap fil per enlloc i ja tinc unida la meva corda a la meva copa, sí? Veieu? Queda aquesta cosa així que es veu com... Ui! Que es veu com més... No sé, a mi m'agrada perquè es veu més artesà i a més faig un acabat a la part de sota que trobo que queda com més bonic acabat que amb el fil verd suelto per baix. Llavors, vas teixint, ja us dic, jo estic fent, o sigui, calculo com entrar, no hi ha una manera exacta de fer-ho, simplement on em va el ganxet, allà faig el punt. O sigui, no estic comptant ni fent cap mena de càlcul, vale? Llavors aquí faig punt baix i en aquest últim un altre punt baix, sí? I això queda així, de manera que aquesta corda, jo si vull, pot córrer per dins, vale? Ho hauré d'anar ajustant, però bueno, com un biquini normal, sí? Per si vull apretar-me una miqueta més. Llavors la primera ja l'he acabat, faig el mateix que tota l'estona, que és una cadeneta a l'aire, ara estiro, aquí tallem, clac, vale, tallem aquí i llavors aquests dos els amaguem amb l'agulla. Faré el mateix amb l'altra copa aquí i seguim amb els tirants. Noies, com veieu, ja he unit les dues copes al que és el cordó de la base i llavors ara el que farem serà fer les cintes. Vale? Les cintes es fan de la mateixa manera, l'únic que enganxarem aquí el fil i pujarem. Llavors, heu d'agafar els vostres dos fils, també ho podeu fer amb el mateix color, realment no importa. Vale? O sigui, podeu fer amb el color que us agradi més o agafant al principi i al final d'un cabdell per així tenir-la tota d'un color, això com us agradi més a vosaltres. Llavors fem el mateix, unim el que serien les dues puntes, llavors fem el mateix, passem de davant cap a darrere i aquí comencem a fer, deixarem una mica menys, i aquí ja comencem a fer, si voleu podeu fer com una cadeneta a l'aire per assegurar-ho, i aquí ja podeu començar a fer la vostra cinta. Recordem, passem un, passem dos, agafo un, passo els dos, agafo un cap a davant,
passo els dos, sí. Llavors això després ho ajustarem, després això ho ajustem i ho amaguem. I llavors anem fent així fins que tingueu la llargada del tirant que vulgueu, vale? I en la segona copa feu exactament el mateix. Llavors ens trobem al final d'aquesta cinta i us ensenyo també com amagar els fils i ja ho tindríem, noies. Noies, ja he afegit les dues cintes, llavors ara el que faré és amagar aquests dos fils, vale? Llavors el que intentaré és passar-ne un i després intentar també passar l'altre, perquè el que faré és embellir una mica aquesta part de davant, vale? Llavors, una vegada he passat els dos fils per l'agulla, el que faré és embellir una mica això d'aquí davant i normalment el que faig és com amagar-ho cap a darrere perquè es dissimuli i no es vegi tant de lío aquí davant. El que farem és passar amb l'agulla com a travessar pel mig de la corda cap a darrere, amb molt de cuidado i molta paciència, i ara ja el que farem, assegurar-nos que això està ben apretat perquè després no se'ns deixi anar, i llavors ara ja el que podem fer és amagar aquests dos fils per aquí darrere. Aquí darrere sí que us recomano fer-ho per separat cada un. Llavors, per exemple, comencem amb el lila i fem el mateix que havíem fet abans mentre amagàvem els fils, vale? Que és anar fent com un caminet. Aquí sí que us recomano fer com una miqueta de força cap a baix perquè això quedi ben agafat i ja no es deixi anar. I llavors anem buscant un caminet per aquí. Jo intento sempre amagar-ho com darrere del color que estic utilitzant perquè no es vegi per l'altra banda. Vale? I simplement anem fent una miqueta així, tucu-tucu. I ja està. I llavors, el d'abans, fem una mica un nus i aquí tallem. Tallem arran. Penseu que si aquest se'ns desfà, no és tan dramàtic, perquè es pot tornar a unir, no? La cinta no és un fil com dels de davant, llavors ho intentem amagar bé, però penseu que és una peça que no tirarà gaire, llavors es pot fer amb calma. Molt bé. I fem el mateix amb l'altre color i el mateix, busquem per on amagar-ho, intentem que sigui el que hem dit del mateix color. Aquest sí que el puc... Veieu com que si jo estiro aquí això es tiba? Aquest sí que el puc amagar més cap allà, que és el color que li correspon, i puc fer més caminet. I ja està, simplement feu el mateix es pot fer el mateix amb l'altra cinta i ja tindríeu el vostre biquini acabat. Vale? Ara us ensenyo com queda, tot acabadet i emprovat. I ja està, noies, espero que us agradi aquest vídeo. Si en voleu més d'aquest estil, podeu deixar-me un comentari, podeu subscriure-us al meu canal. Espero que us hagi agradat moltíssim aquest vídeo. Ara és qüestió de seguir amagant els fils, disfrutar de l'estiu, que ja estem gairebé a l'agost. I res, noies, el que hem dit abans, tanqueu amb un nuset, talleu, amagueu la resta de fils i a gaudir-lo. Llavors, en aquest canal seguireu veient tutorials de ganxet. La meva intenció és seguir fent-los en català
Espero que sigui el primer de molts i res, i acabem amb la xapa. Això és el biquini acabadet, em fa moltíssima il·lusió. Crec que aquesta combinació és una fantasia. Mil gràcies! Nenes, així és com queda el biquini posat. Per davant i per darrere fa aquest nuset. Sorry per la qualitat d'aquest vídeo ara mateix. Espero que us feu una miqueta a la idea i que us hagi agradat el vídeo. Gràcies!